Resulta incomprensible que un expresident de la Diputació, també exmilitant del PSOE, hagi traicionat els principis bàsics del progressisme. A Jorge Rodríguez li falta la memòria i és important recordar-li que en junio del 2018 els socialistes de la Ribera Alta li expressàrem el nostre suport per la seva detenció i per també el seu encausament per el cas d'Alqueria d'I Valterra. No obstant això, sembla que ho ha oblidat tot per complet, ha entregat la Diputació al PP, aquells que li van que el van denunciar, també és que el van encausar judicialment, és a dir, que han anat a per ell sense miraments. Per tant, és incomprensible i no sentir decepció, i una decepció profunda, no?, perquè teníem estima en Jorge. Este cas, en esta comarca, i concretament en Alzira, també en recorda algo paregut que ja passà. És a dir, que els vots del Partit Socialista se li entreguen al PP per a fer-li mal als socialistes. I això, la veritat, no és de recibo. Ni ho fas a Jorge, ni ho fas a qui tenia que fer. Per tant, una repulsa, per la meva part, a l'actuació de Jorge Rodríguez en la Diputació de València el passat divendres.